Hi havia una vegada tots els xiquets i xiquetes de l'escola Doctor Ferran que havien de representar una obra de teatre per a la 30a Mostra de Teatre de la Terra Alta, que aquest any es celebra a Horta de Sant Joan. Bon dia, hem proposat fer una obra de teatre i participarem tots els xiquets i xiquetes de l'escola. Haurem de ser ràpids, sol tenim aquesta setmana. Sí! Aquesta setmana no tindrem temps. Tranquils, amb les vostres bones idees i una mica d'organització segur que ho aconseguirem. I on representarem l'obra? Aquest any ho farem a Horta de Sant Joan. Sí, l'Horta de Sant Joan. Jo tinc amigues a Horta. Jo no hi he anat mai. Doncs ja tindré oportunitat. Veurem-lo per on no li diuen ni l'àrea. Que és espectacular i que té més de 2.000 anys. Ei, una de les nostres mestres és d'Horta. Si algú que ens ve a veure, ho haurem de fer superbé. I quina obra representarem? Ho haurem de decidir. Uf, decidir sempre ens costa molt. Xiquetes estaven molt alegres amb la idea de fer teatre, però llavors van començar els problemes. Jo vull fer el que fa gust la lluna. I si ens la inventem? Proposo fer t'enxampar caputxeta. Una altra vegada la caputxeta, ja n'estic farta de la caputxeta. Jo vull inventar-me una història com Miquel. Fem votacions, a veure amb qui guanyes. Sí, tens raó. Hem de fer votacions o si no, no ens aclarirem mai. Doncs au, que no se'n parli més. Fem votacions i ja està. I si fem la Blancaneus? Sí, fem la Blancaneus. Agafem un full i fem la història. No, és un rotllo escriure i sobretot una història. Hem de fer una història que sigui fàcil i curta i que no ens costi molt. Això, pim-pam i fora. Penseu que aquesta obra la representarem davant d'unes escoles? Vinga, doncs comencem. Ens podem dividir en grups i que cadascú faci una proposta. Però em penso que aquesta història ja ens la coneixem. Jo vull fer una història que el protagonista és un xiquet que va voltant pel bosc. Que hi hagi un llop!
millor. I sobretot les dents. Són qualitat de millor. Aquesta obra no us resulta familiar? Sí, s'assembla a la caputxeta. La caputxeta, no? Thank you.
ho va tenir clar, volia fer una obra de prínceps i princeses. Jo vull ser una princesa. Podem començar a explicar
van dir que faríem un teatre a Horta de Sant Joan. Sí, i després podíem explicar que havíem intentat sonar, però no ens havíem sortit. I, sí, i també que les mestres no ven clar i es van estressar. Cap història era massa original i al final explicarem que ens vam posar d'acord. Quina gran idea, som uns genis! Serà una obra única! Comença la nostra obra! Espereu! I com se dirà la nostra obra? Això! Nosaltres, els alumnes de Corbera, ens vam inventar aquesta història que esperem que us hagi agradat molt. Moltes gràcies i fins aviat.